L'objectiu de cada càpsula és donar-te un exercici que pots fer per revisar la teva organització i enfortir-te. L'objectiu d'aquesta 6a càpsula és analitzar el comportament web tant si tens una web sense e-commerce com una web amb e-commerce. A vegades entrem en les plataformes web, sigui Google Analytics o sigui WooCommerce, sigui PrestaShop, i les plataformes ens donen una sèrie d'estadístiques que dediquem un temps a mirar i quan acabem pensem, però com va la web? Està anant bé o no està anant bé? O com va l'e-commerce? Amb aquest exercici pretenem donar-te 4 punts clau que t'ajuden a identificar els forats negres que pot tenir la teva web i donar-te idees per veure què pots treballar. En primer lloc, és important distingir entre el volum de tràfic i la qualitat del tràfic. El volum del tràfic significa el número de visites. Ara bé, aquestes visites no sempre són humanes. A internet, la majoria del tràfic és de bots, és de robots. Si només ens quedem amb el volum, estarem donant valor a algú que no en té. El que té valor és el tràfic de qualitat, és a dir, el tràfic humà. I per interpretar-lo, hem de buscar altres indicadors que no són el número de visites. Per exemple, la duració mitjana de la visita o el número de pàgines vista per cada visita són 2 indicadors bàsics que et donen molta més informació sobre si a la teva web estan entrant persones interessades en el que tu els ofereixes. Moltes plataformes web et calculen la taxa de rebot, que significa quin percentatge d'aquestes visites han estat menys d'1 minut i només han estat a una pàgina. És important que identifiquis que la taxa de rebot ha de ser el més baixa possible i si tendeix a 0 millor, que és molt difícil. Perquè a vegades una de les coses que ens passa quan analitzem dades és que creiem que com més gran sigui el número millor. I amb la taxa de rebot et passa al contrari. Com més petita, millor. Un altre aspecte que les plataformes web t'acostumen a donar són les pàgines vistes. És a dir, de tota la teva web, quines pàgines han rebut més visites. Nosaltres t'animem a que identifiquis quines són les pàgines no vistes, que això les plataformes web no t'ho diuen. És a dir, en la teva web hi ha pàgines que són invisibles, hi ha pàgines on no hi va mai ningú. Tu saps quines són? En aquestes pàgines, que les pots saber traient les pàgines vistes, que és el que et dona la plataforma, hauràs de buscar maneres de fer-les ressaltar. Per exemple, escriure un post a la web, un post a les xarxes socials que et porti directament en aquella pàgina web que és invisible. O linkant, creant links interns entre les pàgines més vistes que condueixin a les pàgines invisibles. O potser t'has de plantejar si val la pena seguir mantenint aquella pàgina. O la pots anul·lar i així accelerar la velocitat de càrrega de la web, que és un indicador molt important per afavorir el tràfic de qualitat. Ara passem a veure la conversió. És a dir, si tens un e-commerce, la conversió significa les persones que acaben comprant alguna cosa. Però fins i tot encara que no tinguis un e-commerce, en la teva web pots identificar alguns objectius que tu vols que facin les persones que accedeixen a la web. Per exemple, inscriure's a la newsletter. Això s'identifica com a conversió. Què vol dir?
Del total de persones que han entrat a la meva web, quantes han fet l'acció que jo vull que facin? Sigui comprar, si tinc un e-commerce, sigui inscriure's, si tinc una newsletter o un formulari per captar leads. Leads són contactes de gent que està interessada en el contingut que tu ofereixes. Moltes plataformes ja et calculen la taxa de conversió. El que és important, i no sempre ho diuen, és sobre quin volum de persones estan calculant aquesta taxa de conversió. Perquè no és el mateix calcular sobre el total visites que calcular-ho, per exemple, sobre el número de persones que han començat el procés de compra. Si calcules la taxa de conversió o si la plataforma et calcula la taxa de conversió sobre el total visites, difícilment arribaràs a un 1%. Si calcules la taxa de conversió sobre el total de persones que han iniciat el procés que tu vols que facin, si és una compra, han iniciat el procés de compra, o si és una inscripció a newsletter, han accedit a la pàgina del formulari web on deixar les seves dades, et permetrà treballar una conversió que serà més variable. Perquè si treballem amb números menors d'un 1%, és molt difícil poder analitzar, poder treure conclusions o poder veure quin és l'impacte de les accions de millora que fem. Amb la conversió és important, especialment en un e-commerce, fer el mateix exercici que hem fet amb les pàgines invisibles. És a dir, quins productes no es compren mai. Això és algo que normalment les plataformes web no et diuen. Et diuen quins són els productes més venuts. Tu has de fer l'exercici contrari, per identificar si estàs tenint estoc que no te l'estàs traient del damunt i que ningú de motu propio decideix incorporar-lo al carrito, doncs poder posar packs o poder anunciar-ho específicament, de tal manera que aquests forats negres que són invisibles decideixis si els vols ressaltar o no, o prefereixes que segueixin invisibles o els pots anul·lar. Recorda que la velocitat de càrrega d'una pàgina web és un dels indicadors més importants per afavorir el tràfic. Finalment, és interessant identificar per quines pàgines abandonen la web. És a dir, el percentatge de sortida. Del total de persones que han accedit en aquella pàgina concreta de la teva web, quantes han acabat la visita allà. Se'ls diu les pàgines que desanimen. És a dir, les que acaben, per exemple, quan estàs en un procés de compra, la pàgina final on ja has acabat el procés és bastant habitual que tingui un percentatge de sortida bastant alt, perquè la gent ha comprat, ha acabat el procés de compra i ja està, surt de la web. Però és important identificar quines pàgines de la teva web que no són la finalització d'un procés de compra tenen un percentatge de sortida molt elevat. Molt elevat, per exemple, pot ser un 70%. Perquè aleshores vol dir que aquelles pàgines no animen a seguir navegant per la teva web. I allà, per exemple, també hi pots posar links interns que suggereixin altres pàgines amb continguts relacionats. O fer un call to action o una trucada a l'acció que es diu que és, per exemple, posar un formulari de dir explica'ns quina és la teva situació i parlem, o incorporar algun contingut que es puguin descarregar amb l'objectiu final que té tota web, que és allargar el temps de visita del tràfic de qualitat. I fins aquí aquesta càpsula sobre la navegació web per identificar els forats negres. Esperem que et sigui d'ajuda. I si no, ja saps que pots demanar al personal tècnic del Consell Comarcal del Garraf, de No de Garraf, o dels departaments de promoció econòmica de l'Ajuntament que t'ajudin a realitzar els exercicis de les càpsules. Estan a la teva disposició per ajudar-te a enfortir-te. Moltes gràcies.